the drama, only attracted to things that'll bring the trauma. Overseas, yeah, we trying to stop terrorism, but we still got terrorists here living in the USA, the big CIA, the Bloods and the Crips and the KKK. But if you only have love for your own race, then you only leave space to discriminate, and to discriminate only generates hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Yeah, send the love, y'all. People killing, people dying, children hurt and you hear them crying. Molt xulo, molt divertit. Bueno, m'ha agradat molt modern. Ara ball, ha estat bé. M'ha encantat i he portat el meu fill i bueno, ha quedat al·lucinat. Molt bé, s'ho han guanyat molt bé. La veritat és que un gran espectacle. Sí, sí. Vinc més per ella, que és ballarina també. Heu de venir, Heu de venir tots. Aprofiteu, en sèrio. Val molt la pena, es divertireu molt. Mira si m'ha agradat que estic 20 anys més jove. Fantàstic, humor, ballen molt bé, simpàtics, bueno, fabulós. Estic molt content. Molt guai, molt xulo, una passada, molt original i molt xulo. Collonut, molt animat, un ritme vigorós, tu passes molt bé, què més vols? Molt, ens agrada moltíssim. Hi ha moltes hores aquí de curro i han estat estupendos, molt macos. Brutal, està molt bé. És una gent fantàstica, una energia, una vitalitat, un domini del cos impressionant. Molt bé. A més, jo que vinc del món del mim i m'ho conec una mica, veig l'evolució que ha fet. Això és brutal, està molt bé. Un 10. Increíble, son unas máquinas. Muy guay. Muy bien, muy bonito. Molt xulo. Sí, molt guai. M'ha encantat, ha sigut magnífic, però no podem demanar més, La veritat, m'ha agradat moltíssim. Està molt bé, Sí. Fantàstic, únic, extraordinari. Un espectacle que ha viscut molt bé, més, bueno, a mi m'ha encantat. No m'ho esperava i m'ha encantat molt.